Senyalitzacions com aquesta, que limita a 30 km per hora la velocitat màxima al passeig de la Garriga, seran ben aviat aplicables a tot el municipi, tal com exigeix la normativa de circulació estatal. El primer pas ha estat l'aprovació en la sessió plenària d'aquest dimecres, l'inici de l'expedient que permetrà constituir una comissió encarregada de modificar l'ordenança de circulació. Una ordenança que busca millorar la seguretat dels carrers i la convivència entre cotxes, bicicletes, vianants i patinets, passant per reduir de 50 a 30, la velocitat màxima de circulació en vies urbanes abans del juny. És una ordenança que d'entrada no s'adapta a aquesta nova normativa estatal de circulació i que per tant l'hem de posar al dia. I la volem posar al dia de manera immediata perquè volem que aquesta aplicació de reduir la velocitat dels cotxes a 30 sigui una acció que puguem fer ja. Des d'entitats que formen part de la taula de mobilitat, com és Pedalem la Garriga, celebren l'aplicació d'aquest reglament, però reclamen que per fer-lo complica el drenar més enllà. Aixecant passos de peatons, ampliar zones de peatons per fer els carrils, les calçades més estretes, o sigui, fer un seguit de canvis perquè realment els 30 es compleixin. Hi ha un assetjament per part de conductors aquí al passeig, que és una via molt llarga, és habitual doncs, que tenir un cotxe darrere que t'assetja pitant o et crida o, no, i et fa apartar del teu carril, no? L'Ajuntament buscarà teixir consens entre els col·lectius que formen la taula de mobilitat. Segur que haurem de trobar doncs, punts d'equilibri o punts de treball molt més singular amb aquests tallers que estem estructurant de debat. Pensem que l'Ajuntament l'hauria de convocar el més aviat possible per explicar quina proposta té sobre la taula i per tant, tenir en compte les opinions de les persones i entitats que eren en aquesta comissió. De moment, l'Ajuntament ja treballa en l'elaboració de la nova senyalització i en la difusió de la nova normativa, que la DGT començarà a aplicar a nivell estatal el proper 11 de maig.